El Covid-19 està començant a afectar també a les famílies calderines. Entre elles, la regidora i companya i amiga, Àngeles Llibe, també ha donat positiu en coronavirus. Es troba estable, es troba bé, i em demana que faci un agraïment a totes les persones que l'estan cuidant, al personal sanitari de l'Hospital de Mollet. L'Àngeles representa molt bé la persistència, la força dels calderins i calderines. M'agradaria també enviar un missatge d'ànim d'aquesta manera a totes les persones que esteu lluitant contra el virus. Moltes gràcies. Ara, més que mai, per continuar les mesures de confinament i seguir les instruccions de les autoritats sanitàries. Calderins i calderines, venen dies durs, venen dies de compromís. Quedem-nos a casa.